Avui us ensenyarem els jocs de taula de les colònies d'asma i al·lèrgia del 2018. Aquests són alguns dels jocs que tenim disponibles. Ara a continuació veurem el joc que estan jugant. Ara veurem com el Víctor i companyia juguen a Avalon. Obren els ulls i els dos clients es reconeixen. Ara mateix, Merlin tanca els ulls, Mordred baixa el dit, tothom amb els dits baixats i els ulls tancats. Vale, comencem. Vale? Perdoni, Víctor, ens pot explicar de què va l'Avalon? L'Avalon és un joc d'identitats secretes en el que alguns personatges de nosaltres han de sabotejar les missions de tothom per aconseguir que tot el joc vagi malament. Llavors aquestes persones han d'intentar enganyar la resta per guanyar. I com es guanya al final? Doncs hi ha 5 missions. Si qui aconsegueixi primer 3 missions és l'equip guanyador. Trieu una bona, la poseu al centre i el descarte me'l doneu aquí. Això de qui és? Vinga, doncs tria. Aquí tries. I Víctor... Va. Sí, tothom? 3, 2, 1... Adeu, nens i nenes! Us esperem veure per aquí a l'Armentera. Recordeu-vos, donar un gran like i subscriure-se. Adeu!